Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Aquesta vegada estaré fent un puzzle de 3.000 peces. L'imatge del puzzle és literalment un puzzle. Ja porto una setmana fent el puzzle. L'únic que he fet aquesta setmana és ordenar peces. Ho he fet per colors i per seccions. El primer que faré aquest puzzle serà totes les parts blanques. Aquesta, el bol aquest i la capsa. El següent pas serà ordenar aquestes peces blanques. Acabo de posar totes les peces blanques al seu lloc. Encara em queden unes quantes peces en aquesta caixa, però ja ho faré més endavant. Porto ara mateix unes 7 hores. El següent pas que faré ara és fer aquest lateral red lila i també aquest, que crec que no el tinc ordenat, però alguna podré fer.